L'exhumorista català de 84 anys l'han localitzat aquest matí desorientat i dient conceptes aleatoris com Veniu a Osona, descentralització cultural, comerç de proximitat, Llonganissa, Godella, petits productors, Catalunya. d'ençà que el 2058 es va tancar l'últim teatre a Barcelona, tota la programació cultural ha quedat reduïda al que es pot veure als teatres de Madrid. Pel que fa al comerç a Osona, ja fa 10 anys on tot el teixit comercial són franquícies de multinacionals. Les noves generacions conviuen amb normalitat amb aquesta situació, però en Peyu és l'última persona viva que continua insistint en el comerç de proximitat i la descentralització cultural. Fora de Barcelona! Vine a teatre a veure l'il·lusionista a Call d'Atenes i amb les entrades tindràs descomptes en allotjaments, restaurants i activitats culturals de la comarca. Fes-ho per ell, pobret. Veniu a Osona, collons!